pic domines molt el cavallet, és molt important saber fer el salt en vol. El salt en vol consisteix en... Vas, i quan t'enfrontes amb un obstacle, fer una tibada molt forta des de sota, projectant la bici cap a dalt, aconseguint arribar amb la roda davant aixecada a l'obstacle i la de darrere que et quedi al cant, fent la demostració.